Bon dia a totes i a tots. L'Oficina Antifrau els agraeix el seu temps i l'interès pel tema que avui els proposem tractar. La protecció de les persones alertadores és, per als qui ens dediquem a la lluita contra la corrupció i el foment de la integritat, un tema d'importància cabdal. També és de màxima actualitat jurídica pel fet que la directiva de la Unió Europea, la 2019/1937, de 23 d'octubre, que porta per títol formal relativa a la protecció de les persones que informin sobre infraccions del dret de la Unió, a la que avui dedicarem la nostra atenció, ja va entrar en vigor i resta ara pendent de la transposició del dret intern dels Estats membres. La data límit per a aquesta transposició és el 17 de desembre de l'any vinent, del 2021. Permetin-me, però, un primer apunt, com a referència només. S'estima que la corrupció té un cost per a l'economia de la Unió Europea de 120.000 milions d'euros anuals. Si ens situem en l'actual context de crisi sanitària, econòmica i social derivada de la pandèmia de la Covid-19, resulta raonable anticipar que la massiva injecció de recursos prevista per a la recuperació, recursos que provindran del pressupost de la Unió Europea, pensin que d'entrada uns 70.000 milions estan previstos que arribin a Espanya en els propers anys a fons perdut. Doncs bé, aquesta injecció de recursos, unida també a un ja anunciat paquet de reformes per alleugerir el que podríem o que s'anomena alguns càrrega burocràtica de gestió, són factors generadors d'oportunitats que previsiblement augmentaran el risc de que puguin produir-se conductes contràries a la integritat, fraudulentes o fins i tot corruptes. Són les persones que treballen per a una organització, ja sigui pública o privada, i també les que estan en contacte amb ella, les que es troben en una posició privilegiada per saber, abans i millor que ningú, d'amenaces per a l'interès públic sorgides en aquest context professional. Que les autoritats responsables d'aplicar la llei puguin comptar amb aquesta informació s'ha demostrat en la pràctica de gran importància. I per això ja és comúnment acceptat que tota estratègia en matèria de prevenció i lluita contra la corrupció ha de contemplar un marc regulador i mesures que proporcionen el que s'ha vingut a anomenar una alternativa segura al silenci. D'acord amb l'article 25 de la directiva, els legisladors nacionals poden anar més enllà respecte de l'estàndard mínim comú de protecció per als alertadors que preveu la pròpia directiva. Per tant, la directiva és una norma de mínims que deixa marge als estats per millorar la protecció, per exemple, en diferents vessants, ampliant els àmbits objectiu o subjectiu d'aplicació, admetent la possibilitat de denúncies anònimes, reconeixent les revelacions públiques, definint mesures de suport que siguin veritablement eficaces o fins i tot contemplant la possibilitat de recompensar els alertadors, per posar alguns exemples. Segons com els estats membres aprofitin l'ocasió que ofereix la transposició, s'estaria dient molt efectivament de la voluntat política real en la prevenció i lluita contra la corrupció. Aquest és, doncs, el punt de partida de la sessió d'avui. Per donar contingut a la mateixa, comptem avui amb la presència de les tres ponents que passo molt breument a presentar. En primer lloc, Silvina Bacigalupo. Silvina és catedràtica de Derecho Penal en la Universidad Autónoma de Madrid, especializada en Derecho Penal Económico y de la Empresa. También es presidenta del Capítulo Español de Transparencia Internacional, la ONG de referencia a nivel mundial dedicada a la prevención de la corrupción, desde una visión integradora del papel que pueden jugar a tal fin tanto la sociedad civil como el sector privado y, naturalmente, los gobiernos. Es desde esta doble condición que Silvina abordará hoy los puntos claves de la directiva de alertadores que, a su juicio, deban ser tenidos en cuenta de cara a la transposición. Muchas gracias, Silvina, por tu presencia, por tu disponibilidad
buscando siempre un hueco entre tu ya conocida carga docente. También se acompaña Rosa María Pérez Pablo. La Rosa María és membre del cos d'advocacia de la Generalitat i actualment es troba prestant serveis a l'Oficina Antifrau de Catalunya com a cap de l'àrea de legislació i assumptes jurídics. Ella ens posarà al dia de quin és l'estat de les diferents o de les diverses iniciatives internes de transposició. En tercer lloc, la Marisa Miralles. La Marisa és tècnica jurista de l'oficina, alhora que la persona encarregada de mantenir i desenvolupar la xarxa de contactes internacionals d'antifrau. La Marisa ens donarà una visió panoràmica comparada dels avenços que a nivell europeu s'estan duent a terme per a la transposició de la directiva, destacant les millors pràctiques o referents observats. Una vegada les ponents hagin fet les seves exposicions, obrirem la sessió al torn de preguntes que vostès hagin pogut anar fent al llarg de la sessió mitjançant l'eina de Q&A o preguntes i respostes que tenen habilitada en l'aplicatiu i, en definitiva, doncs, podrem tractar-les en la mesura i disponibilitat de temps que tinguem. Sin más dilación, Cristina, perdona, Silvina, tienes la palabra cuando quieras. Gracias. Buen día, muy buenos días a todos. Para mí es un tremendo placer poder estar hoy aquí en esta interesante jornada que Óscar ha presentado, además, pues yo diría con todas las cuestiones claves importantes en esta materia y que, bueno, nos va a permitir abordar en esta fase que estamos todavía de transposición, problemas que queremos poner de manifiesto desde los aspectos técnicos, pero también algunos que son de índole social y que probablemente tengamos que ser muy cautelosos en la transposición de esta directiva. Por tanto, creo que no podríamos tener mejor foro que una jornada como la organizada hoy, con este tema, donde podamos oírnos y oír distintas voces y preocupaciones sobre los temas que tenemos en esta materia. La directiva es una buena noticia, sin lugar a duda, eso no lo hemos puesto de manifiesto ya en numerosas ocasiones, y también es una normativa de mínimos, pero no tan mínimos como a veces puede parecer. Por lo tanto, creo que tiene elementos cruciales, importantes, que marcan o que se enmarcan además dentro de la larga trayectoria de la propia jurisprudencia del Tribunal Europeo de Derechos Humanos y por lo tanto creo que ahí tenemos un escenario propicio para poder, para que los legisladores en general de los Estados miembros puedan hacer una buena transposición. Me resulta grato también poder contar en este contexto que Transparencia Internacional ha hecho una guía de seguimiento de esta transposición, donde tenemos dos grandes bloques, fundamentalmente un bloque destinado al seguimiento de si las legislaciones de los Estados miembros van a cumplir con los estándares mínimos de la directiva, pero también con una segunda parte, un segundo bloque importante que se refiere a las buenas prácticas en esta materia, que por lo tanto no son de obligado cumplimiento, pero que sí deberían también guiar al legislador en la transposición de algunos elementos importantes en esta materia. Me quisiera, por lo tanto, referir ahora a las cuestiones, a los retos más importantes que tiene el legislador. Lo haré desde esa doble condición que bien ha dicho Jordi, por un lado como, perdón, Óscar, por un lado desde la condición de presidente de Transparencia Internacional, pero también desde la condición que me da ser catedrática de Derecho Penal y por lo tanto hay un ámbito importante de problemas que vemos aquí. Yo creo que hay que, en primer lugar, tener presente que tenemos que tener una transposición que vaya a valorar correctamente los equilibrios jurídicos y una especial protección entre esa, valga la redundancia, entre la protección del alertador, pero también los derechos fundamentales de todo procedimiento sancionador, y aquí está en este sentido importantes aciertos que también hace la directiva en esta materia. Destacaría al menos dos aciertos importantes de la directiva. En primer lugar,
El hablar de alertadores, no hablar de denunciantes, nos permite un escenario más plástico, un escenario más amplio por un lado y con tendente, diría yo, a favorecer la protección de estos alertadores, por lo tanto a valorar distintas fases en las que el conocimiento de la información puede llegar a los distintos niveles que puedan investigar estas informaciones o estas alertas que se reciben. Yo creo que eso es un dato importante y por lo tanto si hablamos de la denuncia en sentido estricto vamos a tener un corset impuesto también ya por nuestra propia legislación nacional, por la ley de enjuiciamiento criminal y me parece que optar por hablar a partir de ahora de alertadores, alerta, información es son pilares importantes en este sentido. Otro segundo acierto que me parece que no hay que tener o dejar de lado es una directiva que tiene 29 artículos, como todos sabemos, pero que tiene fundamentalmente 110 considerandos. 110 considerandos que, por tanto, enmarcan, crean el marco de interpretación de esos 29 artículos y lo enmarca además en un contexto importante. Recogiendo sin duda todos los aspectos sensibles desarrollados y complejos desarrollados ya por el Tribunal Europeo de Derechos Humanos en materia de todo proceso sancionador. Por lo tanto, los considerandos de la directiva son una guía importante para el legislador y para todos los ámbitos de transposición y luego también para la transposición para las legislaciones ya existentes en esta materia, quienes las hayan desarrollado, las agencias que la hayan desarrollado, para poder encontrar este equilibrio. A partir de aquí me referiría a tres temas. Y en primer lugar quería abordar el ámbito de la cuestión material, del ámbito material de aplicación de la directiva, porque estamos permanentemente con esa sensación que es muy de mínimos, que afecta solo exclusivamente a la protección de los derechos financieros de la Unión Europea. No puede ser de otra manera por las competencias que tiene otorgada la propia Unión Europea, pero eso no quita que si nos detenemos en el artículo 2, vemos rápidamente que se abre un escenario importante en relación a esa protección que vaya o que permitiría un ámbito transversal importante. Por lo tanto, limitarse al artículo 2, si estamos hablando, por poner un ejemplo meramente, de contratación pública, es evidente que estamos abriendo también un escenario más amplio y que tiene que ver con todas las conductas que, por ejemplo, están tipificadas en el ámbito de los delitos contra las administraciones públicas, que no podemos dejar de tener en cuenta del contexto general de la directiva, tampoco los delitos contra la administración de justicia, por lo tanto hay conductas allí que ya abren un escenario transversal y desde luego mercado y consumidores requiere también un importante ámbito de escenario importante. Por lo tanto estamos abriendo, aunque no menciona de forma precisa y expresa todos los fenómenos de corrupción, está desglosando los ámbitos en los cuales puede haber corrupción y acto seguido nos tenemos que trasladar, si queremos tener todo el escenario, a todos los posibles intervinientes desde el sector privado al sector público que pudieran estar involucrados en esta materia. Ello tiene también una dificultad técnica o dificultades que habrá que valorar muy especialmente, que es toda la normativa sectorial que puede haber en todos estos ámbitos y que requerirá, por lo tanto, una correcta armonización en todas esas cuestiones. Tenemos ámbito de prevención de blanqueo de capitales y financiación del terrorismo, tenemos temas inherentes, lógicamente, a funcionamientos ya establecidos, por ejemplo, los programas de clemencia de la Comisión Nacional de Mercado y Competencia, tenemos ámbitos también importantes en mercado de valores. Por lo tanto, hay allí toda una normativa sectorial que habrá que tener muy en cuenta en esa transposición. Pasando, soy consciente que voy rápido en los temas y los quiero plantear sobre todo a modo de que podamos discutir. El ámbito subjetivo es un ámbito importante, hace una descripción muy amplia de toda la persona que puede llegar a alertar.
La primera acierto importante es valorar los dos escenarios, el público y el privado, porque al fin y al cabo es el escenario completo de los fenómenos de corrupción. Todos los convenios internacionales que de los años 90 y siguientes en esta materia visualizaban solo y únicamente a las administraciones públicas, y es evidente que hay dos actores esenciales y, por tanto, poder realmente tener una protección y una prevención de la corrupción requiere tener, en este caso, los dos ámbitos. Definidos en los artículos 4 y 4.7, este contexto laboral, por lo tanto, de forma muy amplia, similar también a la que podemos encontrarnos en otros ámbitos, como es el uso de información privilegiada o reservada en el ámbito de mercado de valores. Por lo tanto, tenemos allí un escenario que no es desconocido, en definitiva, también en otra normativa sectorial y que habrá que armonizar. La protección requiere dos elementos esenciales, no solamente este ámbito amplio de los sujetos, sino que el informante tenga motivos razonables de que la información puede ser veraz en el momento que la denuncia. Esta es una cuestión importante, y que la comunique por los medios adecuados. En relación a la información, es evidente que la información no necesariamente, como bien dice el considerando 43, requiere la aportación de pruebas, pero tiene que tener una cierta verosimilidad los hechos que se están poniendo en conocimiento de la autoridad competente. Y sancionaría, y también dice que se sancionarían aquellas que son falsas a sabiendas, es decir, conocidas como falsos lo que se está haciendo. ¿Cuáles son la importancia en este punto? Yo diría que cuando hablamos de sospechas razonables, cuestiones que tenemos ya también en otros ámbitos, por ejemplo, en la de prevención de blanqueo de capitales, también se comunican actos que son sospechosos, sí que tendríamos que tener en cuenta toda la jurisprudencia que se refiere a esos indicios razonables, primero para una denuncia en general, pero que también a la prueba de indicios. Es decir, si no vamos a tener pruebas suficientes o pruebas de cargo, porque queremos además preservar al alertador de que haga él su propia búsqueda o investigación de datos, si toda esa jurisprudencia que tiene que ser basada en hechos, es decir, las sospechas se apoyan sobre hechos precisos, y por lo tanto son esos hechos los que tengo que recibir en esa alerta por el alertador, y que en la medida de lo posible haya una pluralidad de hechos que me permitan, por tanto, inferir esa sospecha razonable de veracidad, y con ello ya estaríamos en el ámbito suficiente para poder tener elementos de investigación, sea interna, sea por las autoridades externas. Por lo tanto, creo que hacer una importante pedagogía en establecer o en que se tenga claro que la sospecha es lo que permite inferir la pluralidad de hechos concretos, y eso es lo que bastaría, es algo que me parece que es importante. ¿Por qué? Porque permite razonablemente entender que puede haber estos indicios posibles infracciones o posibles delitos. Y además entiende que tienen que ser comunicados por los cauces que la propia directiva desarrolla de forma muy concreta, que son los canales internos o externos, perdón, o la revelación pública. Pareciera tener una clara preferencia por el orden. No es obligatoria, pero establece una clara preferencia por ese canal interno. Y aquí habría que distinguir claramente algunas situaciones. Es decir, no siempre el canal interno es el más adecuado, pero desde luego, si tuviera que decir cuál de estos tres canales es el preferente en según qué circunstancias, sería el canal externo. Y ahora voy a ir a por qué estas razones. Tanto en el canal interno como en la revelación pública nos encontramos con problemas
que pueden entorpecer la investigación. Es decir, si al propio denunciado le estoy comunicando que le voy a denunciar o que me he percatado del hecho, en el canal interno puede ser complejo. Por lo tanto, hay que distinguir las distintas fases de ese canal interno y también en la revelación pública una primera fase del riesgo que puede haber de perder, por así decir, la capacidad de investigación de esos casos. Y es en este momento en el que yo diría cobra especial relevancia, es decir, en el momento que el sujeto comunica a través de uno de los tres canales esa confidencialidad o anonimato en el ámbito de la denuncia o de la alerta que está realizando. Esto no significa ni muchísimo menos que como el alertador permanece anónimo en una primera instancia o con una protección de su confidencialidad, puede haber ningún tipo de vulneración de la presunción de inocencia. Es decir, es la presunción de inocencia tiene que ser, es el derecho fundamental al que está obligado a proteger el Estado y, por tanto, el Ministerio Público o las autoridades que investigan. Por lo tanto, son dos momentos distintos en los que juegan este equilibrio entre el anonimato o la confidencialidad y la presunción de inocencia. No sería en este momento en el que se podría decir que se estuviera vulnerando. Polémica importante sobre el anonimato. Bueno, yo creo que es más la polémica que se genera en torno a esta cuestión que su no posible utilización en la práctica. Ya se ha reconocido que es una noticia criminis, que se puede utilizar, pero claro, puede tener la debilidad de no tener el testigo de referencia para poderla constatar. Yo diría que esa es quizás la problemática más importante. ¿Dónde están si se aceptan que en todo caso se pueden utilizar las noticias criminis o las denuncias anónimas? ¿Dónde están los requisitos importantes? Bueno, sobre estas cuestiones ya se ha pronunciado el Tribunal Supremo y, por tanto, lo que sí implica es evidentemente una noticia anónima que tiene que reforzar el juicio de ponderación reforzado que tiene que hacer quien recibe esa alerta anónima. Es decir, el destinatario tiene que valorar esa verosimilitud, la credibilidad, si son suficientes o no y, por tanto, si hay hechos suficientes. Por lo tanto, lo que hace es trasladar no tanto un problema del alertador, sino un refuerzo importante en cómo se investigan esas denuncias, sea en sede interna o externa. Y ese sería, yo creo, que el punto esencial que el legislador debería tener en cuenta para que, primero, no hay ninguna razón para no aceptarlas, no hay ningún impedimento real porque así se ha reconocido, pero tenemos que ser simplemente conscientes de que, como tienen una cierta debilidad y para evitar que haya denuncias falsas, genera un deber reforzado en quien tiene que investigar. Creo que es importante, por tanto, también tener para la protección del alertador, en este sentido, pues tener muy en cuenta todas las distintas fases en las cuales comunica o puede comunicar una alerta a los efectos de que la protección pueda ser efectiva en cada uno de esos momentos. Es decir, no es lo mismo tener en cuenta el momento de la protección que puede tener en el ámbito del canal interno, la protección que puede tener en el ámbito del canal externo o incluso en la revelación pública. Quizás teniendo en cuenta, valorando los riesgos a los que se expone en las distintas etapas de un procedimiento de comunicación de alerta, pues podamos acertar mejor en una correcta protección de los alertadores. Un tercer reto importante que tiene el legislador es las cuestiones inherentes a la autoridad competente para estas cuestiones. En primer lugar, tendrá que optar por si quiere un modelo centralizado o descentralizado, en cuyo caso tendrá que tener también muy en cuenta todas las cuestiones ya en el ámbito sectorial que hay en esta materia para poder hacer una transposición que sea que esté en armonía con lo que ya tenemos existentes o que nos tengan las
distintas cuestiones. Ya veo que estás mirando el reloj, Óscar, pero voy ya casi terminando. Creo que todavía me quedan 2 minutos. Y aquí cobra también una importante relevancia la Fiscalía Europea. Como bien saben y conocen, la Fiscalía Europea de reciente creación ha sido poco más o menos que la culminación de todo el proceso, o de una forma, de una parte del proceso para la protección de los intereses financieros de la Unión Europea, y por tanto es la competente para cuando se traten muchas de estas cuestiones. Por lo tanto, tendremos ahí que ver una correcta armonización de todas las agencias, en concreto con también las competencias de la Fiscalía Europea, para luego ver cómo se puede armonizar correctamente. Y por último, solamente me quiero referir a que tengamos muy presente también los riesgos penales en los que pueden incurrir los alertadores, que creo que además la directiva, sobre todo en los considerandos, hace un especial hincapié en estas cuestiones, y por lo tanto la mayor protección que se le puede dar a un alertador es no incitarlo a lo que no puede realizar o a lo que lo puede colocar en un riesgo. Y en este sentido, es verdad que la directiva protege, considera que las personas que comunican los artículos 21.2 y 21.7 están exentos de una responsabilidad que pueda tener por haber infringido una revelación de información o la que incurran responsabilidad por la denuncia revelada, en particular la difamación, la violación de derechos de autor, vulneración de secretos a las que se refiere. Pero una cuestión distinta e importante poner en claro, sobre todo para todo este ámbito, es los delitos que se pueden cometer en la captación de la información que luego se revela. Es decir, estamos exentos de esa responsabilidad en cuanto a la revelación en sí mismo, pero no exentos de los delitos que puedan conllevar la vulneración de derechos fundamentales en la obtención de esa información. Algo parecido, por poner un ejemplo de algo que estamos más familiarizados, o por lo menos desde el punto de vista de los delitos económicos me resulta más familiar, es la obtención de la información privilegiada revelada. Es decir, es un acceso como a la información como consecuencia del trabajo, pero no un acceso, es decir, haber accedido a la captación de la información de una forma que no fuera poco más o menos que casual. Por lo tanto, los delitos que se pueden cometer en ese contexto es decir, pinchar por poner ejemplos, pincharle un teléfono, obtener la información de alguien mediante amenazas, que también son cuestiones que están en sí mismas, tipificadas, y por tanto darían lugar a la responsabilidad penal, pero no tanto por la noticia en sí misma que se revela, sino por la forma de los medios utilizados para obtener la información. Yo diría que estas son las cuestiones más importantes. ¿Qué habría que prever o cuestiones que no están contenidas en estos ámbitos? Quizás habría que tener en cuenta la distinción entre quien alerta sin haber tomado parte de ninguna manera en el hecho que se está del hecho que se está alertando, de los arrepentidos, que si bien tienen las atenuantes propias previstas del Código Penal, cabría a lo mejor pensar en una disminución muy específica cuando además ese arrepentimiento conlleva la confesión adicional y reparación, que son cuestiones que están en el Código Penal, pero en el contexto de la transposición de la directiva habría que darle una vuelta a cómo conciliarlo de mejor manera para poder promover que en este caso también el arrepentido pues pueda estar mejor cubierto, o por lo menos encontrar una protección. Y en cuanto a las sanciones que se pueden aplicar a quienes impidan o obstaculicen las denuncias, bueno, tener que conciliar correctamente
con lo ya establecido en los delitos de obstrucción de la justicia y deslealtad profesional que se encuentran recogidos en el Código Penal. Por lo tanto, estos serían los temas más importantes y a modo de conclusión y resumen muy rápidamente, la protección del alertador requiere, a mi modo de ver, una correcta ponderación de los riesgos a los que se enfrenta en cada una de las distintas fases, porque solamente de esa forma vamos a poderlo proteger mejor frente a esos riesgos, es decir, desde que comunica una alerta, si pasamos a una denuncia o a un procedimiento administrativo, o si ya nos vamos a tener que ver en un procedimiento penal. El ámbito material, desde luego, de una transposición que parece más limitada, porque hablamos de los intereses financieros, pero que en definitiva nos abre el escenario de muchos otros ámbitos que podemos proteger como consecuencia de la protección de esos intereses financieros, y la definición del órgano y de la autoridad competente, que yo creo que esa es una de las cuestiones más importantes que pueda haber. Requerirá que hagamos muchos seminarios, que podamos establecer y discutir, seguramente saldrán en la discusión muchas cuestiones y con esto concluyo. Muchísimas gracias y perdón por esos minutos que me he extendido en la exposición. En absoluto, Silvina, gracias a ti por tu repaso concienzudo y técnicamente yo creo que de mucho nivel, porque has puesto el acento en algunos de los temas que son más espinosos y más polémicos en este sistema al que debemos tender para mejorar la protección de los alertadores. De hecho, es verdad que uno de los principios a los que responde seguramente la necesidad de protección a las personas que alertan es un principio básico de pragmatismo. Es decir, la práctica ha demostrado que en la lucha y en la prevención contra la corrupción este método funciona. Nuestras propias, por así decirlo, estadísticas en la oficina, si me permitís, lo comparto un momento, pero es que, fijaos, en los datos últimos que tenemos en la oficina, nosotros activamos el buzón de alerta anónimo en diciembre del año 2017, y desde entonces, de las 262 denuncias que hemos recibido durante el año 2019, el 57% fueron anónimas. Y ello ha supuesto algún detrimento en la calidad de la información que nos ha llegado a través de este anonimato. Pues la verdad es que no. La verdad es que nuestros técnicos de investigación han podido ir trabajando tirando del hilo. Pero eso es importante a lo largo de lo que tú decías, Silvina, de que al final, si queremos preservar el interés público, naturalmente también nos interesa que lo sea con todas las garantías, ponderando todos los elementos en juego para que la ulterior causa penal o de investigación sancionadora pueda tener éxito y, por tanto, cumplirse uno de los objetivos a los que responde todo el sistema. Por tanto, muy bien. Doy la palabra ahora a Rosa María Pérez. Rosa, quan vulguis, pots començar. Gràcies. Primera pregunta, se'm sent, que és la primera pregunta que s'ha de fer sempre als que no anem a molta seguretat amb la tècnica. Perfecte. Se'm sent, Rosa, endavant. La primera premissa complerta, bon dia. Moltíssimes gràcies als assistents per estar aquí. Em penso que hi ha com 100 persones, o sigui que molt contents, no?, que generi interès aquest tema, i més d'una perspectiva com era la d'avui, que és una perspectiva bastant jurídica. Els que som juristes sempre ens anem disculpant per la vida una mica, perquè normalment el que expliquem, de vegades ho expliquem en paraules tècniques, és molt difícil. Doncs encantada, no?, que 100 persones estiguin interessades en aquesta perspectiva una mica més jurídica de la transposició de la directiva. Jo intentaré, per facilitar que puguem parlar després, perquè crec que hi ha temes interessants i la doctora Bacigalupo ha deixat apuntats temes apassionants. Intentaré cenyir-me els 15 minuts i fins i tot intentaré apuntar alguna idea i potser acabar fins i tot abans dels 15 minuts. Llavors, primera part més informativa. Tenim un article 26 de la directiva que, com deia el director de prevenció, ens obliga a transposar la directiva com a màxim el 17 de desembre de l'any vinent. Hi ha alguna petita excepció, però en principi data límit 17 de desembre, per tant ens queda
ens queda un any, una mica més d'un any, i amb una situació molt complexa. Per tant, crec que la transposició s'ha complicat també per la situació sanitària social. Possiblement això ens fa anar més lents a tots. Per tant, situació complexa. Vam començar amb molta empenta, i sobretot a Catalunya, perquè, de fet, teníem una proposició de llei al Parlament de Catalunya sobre, entre cometes, transposició de la directiva, fins i tot abans que la directiva fos aprovada. Era una proposició de llei, de fet hi ha dues proposicions de llei al Parlament de Catalunya, encara vives, fins a on jo sé, que s'han tramitat conjuntament, es va decidir tramitar-les conjuntament, però una iniciativa elaborada per la societat civil i presentada per pràcticament tots els grups del Parlament de Catalunya, es va iniciar la tramitació fins i tot abans que la directiva fos aprovada formalment, proposició de llei que s'havia fet, evidentment, d'acord amb els esborranys, els treballs previs abans de l'aprovació de la directiva. Vam començar, doncs, amb molta força, però la veritat és que aquest nivell de proposicions de llei crec que els treballs estan una mica aturats. El Parlament de Catalunya formalment sí que continua tramitant-se aquesta proposició de llei, a la qual es va afegir una altra, i en l'últim any, amb el Congrés dels Diputats, s'han presentat fins a 3 proposicions de llei. Una de presentada per Joan Baldoví i 15 diputats més, una altra de presentada pel grup parlamentari Ciudadanos i una tercera presentada pel grup parlamentari Vox. De fet, rebutjada només ha estat la de Ciudadanos, es va discutir molt, hi ha moltíssima informació en premsa, en hemeroteques, va ser rebutjada, jo diria, si em permeteu una expressió una mica planera, per insuficient. No hi havia una voluntat de transposició íntegra de la directiva i va ser molt criticada per això. Les altres dues proposicions de llei, en principi, continuen vives. La informació que dona la pàgina del Congrés és que estan en tràmit de consideració per part del ple, però jo diria que segurament la futura llei de transposició de la directiva veurà la llum més com a conseqüència d'un projecte de llei que com a conseqüència d'una proposició de llei. De fet, l'última informació, la més recent, és que la Comissió General de Codificació s'ha creat un grup de treball amb el si de la Comissió General de Codificació i s'està treballant ja en un projecte de llei per poder ser presentat a les Corts Generals i que culminaria possiblement amb aquesta llei de transposició de la directiva. De fet, curiosament, la informació més recent que tenim és la transferència, crec que funciona, i és d'abast públic. La informació més recent que tenim és a partir del projecte del quart pla de govern obert, estic parlant a nivell estatal, s'ha sotmès fa molts pocs dies a consulta pública i és un document llarg, però si feu una mica en diagonal, veure tots els compromisos que hi ha doncs, durant els propers anys amb el context d'aquest pla, doncs dona informació sobre el cronograma d'elaboració de l'avantprojecte, del projecte de llei. I aquí teniu la informació més recent, o sigui, s'està treballant, hi ha treballs per fer aquest projecte de llei i dona un cronograma bastant aproximat. Se suposa que s'estaria treballant internament doncs, durant tot el semestre, el primer semestre de 2021. Per tant, estem així, unes proposicions de llei que formalment estan en tramitació, però crec que bastant aturades, i la promesa o la perspectiva de presentació d'un projecte de llei que possiblement, intuïtivament, entenc jo que segurament seria el que desembocaria amb la llei de transposició. Això és com ho tenim. No tenim projecte de llei, per tant, poc podem parlar sobre aquest projecte de llei, però al fil del que comentava la doctora Bacigalupo, sí que m'agradaria enllaçar amb algunes idees i donar una perspectiva de com s'estan movent o què s'està plantejant amb aquestes iniciatives, amb aquestes proposicions de transposició. Primera circumstància que em sembla molt rellevant. La doctora Bacigalupo comentava que els àmbits d'aplicació de la directiva són molt acotats, és cert. La directiva, les alertes protegides per la directiva són alertes vinculades a determinades infraccions que més perjudiquen els interessos de la Unió. I a més, un segon punt que restringeix bastant la protecció de l'alerta és que la informació de la qual s'alerta
s'ha conegut amb el context laboral. Tot i que el concepte de context laboral és molt ampli a la directiva, és cert que això acota bastant. O sigui, no es protegirà, d'acord amb la directiva, no es protegeix qualsevol alerta, sinó només les de determinades infraccions molt greus i, a més, amb aquest context. Primer punt que volia deixar pel debat posterior, si voleu, i en general perquè crec que és important tenir-ho en compte. Estem partint amb la transposició, amb les iniciatives de transposició de la directiva, d'una ampliació de les alertes protegides. Crec que aquesta és una constant, o sigui, s'amplia. S'agafen, evidentment, les obligatòries, que són les protegides a nivell europeu, però, a més, hi ha una pretensió de protegir a més gent, si em permeteu l'expressió. Segon punt important. Jo crec que un dels encerts de la directiva, que potser no som massa conscients, però és que hi ha una voluntat d'implicació de tota la societat amb la protecció de la persona alertadora. No queda només a nivell institucional, o sigui, realment ens involucrem tots amb aquesta protecció. Com? Doncs jo penso que el primer element de protecció de la persona alertadora, si està ben configurat, és el canal intern de denúncia. Sabeu que, d'acord amb la directiva, estableix que s'establiran dos canals, simplifico molt, dos canals de denúncia, l'intern i l'extern. L'intern és el que hem de tenir constituït en cada empresa, en cada administració pública. I realment la directiva obliga, i jo més parlàvem de que potser la directiva és una norma de mínims. Jo coincideixo amb la doctora Bacigalupo, no és una normativa de mínims. O sigui, les obligacions perfectament constituïdes, els drets perfectament delimitats, crec que són molts. Hi ha una obligació molt àmplia de disposar d'aquest canal intern de denúncia. Per tant, jo crec que d'aquí al mes de desembre de l'any 2021, tenim un any, pràcticament tot el sector públic i moltes empreses privades, estan excepcionades les més petites, podeu consultar la directiva, haurem de tenir un canal intern de denúncia. Una bona configuració del canal intern de denúncia és el primer element sòlid del sistema de protecció de la persona alertadora. Per tant, implicació de tota la societat amb aquesta protecció. Amb aquest nivell i també amb un nivell de conscienciació social, que potser és un altre, però jo crec que els canals interns de denúncia són molt importants. A banda d'això, i aquí sí que torno a les iniciatives de transposició que coneixem en aquest moment, s'ha insistit molt en totes en la configuració d'un sistema institucional de protecció de la persona alertadora. I amb aquest sistema institucional es configura com a element clau l'autoritat competent. La directiva parla d'una autoritat competent en matèria de protecció de les persones alertadores a la qual atribueix moltíssimes funcions. Aquesta autoritat competent, comentava la doctora Bacigalupo, com s'està pensant a traslladar-la a l'àmbit intern? Doncs totes les iniciatives parteixen de la configuració ad hoc d'una estructura nova amb aquestes funcions i, segon punt important, preveuen, estan parlant en general d'estructures existents a nivell autonòmic. Per tant, el sistema que sembla que s'està configurant és una autoritat estatal amb aquestes funcions i després la possibilitat que les comunitats autònomes tinguin les seves autoritats competents pròpies amb aquestes funcions definides per la directiva. Les proposicions de llei fins i tot reconeixen a nivell de les comunitats autònomes que algunes han fet un esforç molt important en avançar-se i a tenir ja estructures i específicament en el camp de lluita contra la corrupció, i les proposicions de llei parlen específicament de les tres agències catalana, balear i valenciana i fins i tot també d'algunes estructures a nivell local que han fet molt bona feina amb aquest tema. Per tant, primer punt de lo que s'apuntava com es transposarà la directiva, sembla que partim de la configuració d'una autoritat estatal i de la coexistència amb les competències, evidentment, que determini el marc jurídic d'autoritats competents a nivell autonòmic. Però anem més enllà. Si parlem d'aquest sistema institucional de protecció de la persona alertadora, aquestes proposicions de llei també parteixen d'una implicació de tot el sector públic amb aquesta protecció. I no d'una implicació de tot el sector públic, sinó que també hi ha dos figures, al meu judici, molt importants. Els col·legis d'advocats, que se citen expressament amb alguna proposició de llei, i afegeixo jo els col·legis de psicòlegs,
que no se citen, però que crec que per les iniciatives de transposició, crec que, ara torno al tema, crec que hauran de jugar també un paper important amb això. Implicació de tot el sector públic. Per què? Perquè es configuren una sèrie de drets de la persona alertadora que en primera instància els haurem de materialitzar, haurem de fer-los possibles amb les estructures públiques, no només des de l'autoritat competent, sinó des d'estructures ja creades amb el sector públic. Per exemple, aquí sí que crido l'atenció que la proposició de llei que s'està tramitant davant del Parlament de Catalunya en aquest moment, expressament atribueix funcions d'assessorament jurídic a les persones alertadores als serveis jurídics de la Generalitat. Sí que és cert que serveis jurídics de la Generalitat són molta gent, en termes Generalitat, amb el sentit que dona l'Estatut d'Autonomia, potser no queda definit, però sí que hi ha aquesta voluntat d'implicació als serveis jurídics de la Generalitat amb assessorament a persones alertadores. Col·legis d'advocats, importantíssims, funcions d'assistència jurídica directa a la persona alertadora, i col·legis de psicòlegs, que comentava abans, perquè la directiva no ho configura com a obligació o com a dret, però diu que els estats membres també podran facilitar assistència psicològica a les persones alertadores. Les persones alertadores pateixen una sèrie de riscos molt importants pel fet de vehicular aquesta alerta que es fa amb interès públic i que ens beneficia a tots, per dir-ho així, i un dels riscos més importants que pateixen és la pressió que tenen, els atacs, la difamació, per tant, l'atenció psicològica que els juristes potser ens podríem oblidar una mica és importantíssima. Alguna proposició de llei fa obligatòria aquesta assistència psicològica que la directiva deixa com a possibilitat. Per tant, aquí aquesta assistència psicològica entenc jo que s'haurà de prestar o bé des dels serveis públics o amb col·laboració, la col·laboració dels col·legis de psicòlegs crec que serà essencial. Un punt important, sobretot pels juristes, i amb aquesta idea i amb una altra, jo crec que consumeixo els 15 minuts que tenia assignats. No hem de pensar només en una llei de transposició de la directiva, un text nou, sinó que un dels reptes pels juristes, un dels problemes, i crec que una de les circumstàncies que fa especialment difícil la transposició d'aquesta directiva és que implica modificacions normatives de molt abast amb moltes normes. També ho apuntava anteriorment la doctora Bacigalupo. Ens estan parlant les proposicions de llei o explícitament mitjançant modificacions o perquè amb el text de les proposicions de llei es veu que s'haurà de modificar la normativa, d'una modificació de la llei d'assistència jurídica gratuïta, de modificacions de totes les lleis processals, civil, criminal, social i contenciosa administrativa, modificacions que s'ha apuntat del Codi Penal, evidentment, fins i tot modificació de la normativa laboral i de funció pública, perquè les persones s'han de protegir i possiblement algunes de les represàlies possibles siguin en el context laboral. Fins i tot de la normativa tributària, aquí en aquest punt molt concret per possibilitar que les autoritats competents puguin accedir a documentació. Tema de modificacions de les lleis processals, dos qüestions molt importants. I sobretot, s'està plantejant el tema de donar legitimació a aquestes autoritats competents per accionar davant de les jurisdiccions, o bé com a autoritat, o bé, hi ha alguna iniciativa, jo les que conec més estan a la llei de la jurisdicció contenciosa, en nom i amb autorització de la persona alertadora. Per tant, possibilita la intervenció d'aquestes autoritats davant de les diferents jurisdiccions. I assistència jurídica gratuïta, les proposicions de llei ho aborden, tema molt interessant. Reconèixer el dret d'assistència jurídica gratuïta de la persona alertadora independentment que tingui o no tingui recursos per litigar. Importantíssim. Idea que hi ha sota d'això és que la persona alertadora, per una alerta que beneficia la comunitat i que a més li implica uns riscos, no ha de patir cap menyscapte de la seva situació en el moment de fer l'alerta. Per tant, modificacions importants amb la normativa. La transposició directiva implica pues, una harmonització de tot el sistema jurídic d'acord amb les necessitats de la directiva. I simplement per esgotar els últims minuts, també ho apuntava el director de prevenció en presentar la ponència, una cosa una mica més anecdòtica,
però estic parlant una mica de com s'està enfocant la transposició directiva. Hi ha alguna proposició de llei que planteja un tema interessant? Jo reconec que com a jurista, quan t'enfrontes al tema com per primera vegada, sona una mica raro, però sí que és veritat que és una pràctica o una previsió molt consolidada amb altres sistemes, el premi. Doncs alguna proposició de llei, i ho deixo en aquest punt una mica com a dada més curiosa, perquè no és tradicional del nostre sistema, potser hi ha algun antecedent que es pot apropar, però crec que no tenim tradició en aquest punt. Fins i tot alguna proposició de llei estableix un premi per a la persona alertadora si com a conseqüència de l'alerta es recupera per al pressupost públic uns cèntims, doncs es reconeix un premi d'un 10% per la persona que hagi donat l'alerta com a conseqüència de la qual s'hagin recuperat aquests cèntims, premi que es repercuteix amb les persones que s'hagin identificats com a persones infractores administrativament o penalment. Per tant, les proposicions de llei crec que la idea una mica és que amplien, no es queden amb els mínims de la directiva, mínims que són poc mínims, al meu judici, hi ha moltes obligacions molt consolidades, les proposicions de llei van bastant més enllà dels mínims de la directiva. Les proposicions de llei enfoquen el tema amb una modificació bastant important de l'ordenament jurídic, no en quantitat, però possiblement en qualitat. I fins i tot alguna proposició pues, s'aventura en uns terrenys que no són propis de la nostra tradició jurídica, molt consolidats, per exemple, amb un sistema que ens queda una mica lluny i potser de vegades no entenem algunes coses, que és el sistema dels Estats Units. Doncs fins aquí algunes idees a la seva disposició per qualsevol pregunta que pugui respondre i també amb el web de l'oficina disposen de bastants documents, de bastant informació i crec que anirem alimentant aquesta informació sobre directiva i transposició de directiva. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Rosa, per la teva exposició. Crec que també és clarificadora i tècnicament molt rigorosa. Has insistit, al igual que la doctora Bacigalupo, amb la idea de que implantar aquest nou paradigma de protecció implicarà doncs, la coherència i l'harmonització amb diferents normes sectorials, o amb múltiples normes sectorials. Això és el que dona sentit a la idea de que parlem d'un veritable sistema de protecció i, per tant, doncs és un dels reptes que, sens dubte, tenen els nostres legisladors en aquest moment. De fet, alguns experts internacionals, no mirant la situació aquí, sinó mirant el panorama comparat mundial, diria jo, respecte de països que fins ara ja tenien lleis de protecció de persones alertadores, doncs una de les crítiques o un dels advertiments o un dels qüestionaments que s'ha fet més sempre és que els sistemes fins ara existents o la major part de lleis comparades existents operaven en el moment en què l'alertador ja havia patit la represàlia. I, per tant, no tenien la capacitat, no eren capaces de crear els mecanismes per avançar aquella protecció i donar el confort, el que dèiem a l'inici de la sessió, la idea de l'alternativa segura al silenci. Això és un repte, no és fàcil, i sens dubte serà necessari que les normes que transposin això vagin més enllà del mínim aquest que diem o d'aquest estàndard fixat, comú per la directiva, vagin més enllà i pensin seriosament en mesures de recolzament o suport com les que dius tu, psicològiques, jurídiques, etc. Però l'ideal seria no haver d'arribar a fer ús d'aquests mecanismes. Vull dir que és això i aquesta és una de les dificultats. Bé, és el moment d'escoltar a la Marisa Miralles. Marisa, estem atents. Gràcies. Sí, hola, bon dia. Moltes gràcies per l'assistència i per donar-me l'oportunitat de participar en aquest seminari. Jo sí que tinc una presentació en versió PowerPoint perquè he considerat que era doncs, més adient per visualitzar una mica quines són les iniciatives en l'àmbit europeu. I a veure si puc compartir amb vosaltres. Perfecte. Es visualitza bé? Sí? Molt bé. Sí, es veu bé, Marisa, es veu bé. Perfecte. Doncs, bé, començo explicant que diguéssim, dins l'àmbit europeu partim d'una situació on ja s'han aprovat, no?, lleis de protecció dels alertadors en diferents estats membres.
Com veieu, he fet un petit esquema de quins són els estats que ja han començat a legislar sobre aquesta matèria. Tenim, per exemple, Bèlgica o Croàcia. França, per exemple, el 2016 ja va aprovar una normativa també de protecció als alertadors que abarcava tant el sector públic com el sector privat. Holanda també, el 2016, regula també aquesta qüestió. Llavors, aneu veient com, diguéssim, hi ha països que han optat per regular només sector públic, sector privat, però sí que es considera bona pràctica, diguéssim, que sigui una única llei que reguli tant sector públic com sector privat, perquè d'aquesta manera les mesures de protecció són homogènies pel que fa als empleats tant del sector privat com els servidors públics. A Espanya, per exemple, no tenim, ja ens ha explicat la Rosa, les diferents iniciatives que existeixen, però sí que hi ha una previsió a l'article 24 de la Llei Orgànica de Protecció de Dades respecte al que és la creació dels canals interns de denúncies a les empreses, on inclús s'acull el tema de l'anonimat. I a nivell de normativa sectorial, doncs, cal mencionar que sí que, per exemple, les normes d'actuació i de règim interior de l'oficina, el 2009 ja preveien, de l'Oficina Antifrau, ja preveuen la protecció de la persona alertadora. No està llistat, però crec que val la pena mencionar-lo, la Public Interest Disclosure Act del Regne Unit, l'anomenada PIDA, que segurament va ser pionera en l'àmbit europeu pel que fa a aquesta protecció, tot i que ja veus cada vegada més majoritàries que diuen que és una normativa que s'ha quedat desfasada i que necessita d'una certa actualització pels recents escàndols que hi ha hagut al Regne Unit. Ja hem comentat, i ja ha comentat la doctora Cigalupo també, la complexitat en aquesta tasca de transposició harmonitzada de la directiva dins de la Unió Europea. Els estats membres estan debatent qui serà l'autoritat competent, si atesa les diferents realitats territorials que tenim a l'àmbit europeu, si serà una única autoritat, o si, d'altra banda, doncs, podrien ser-ne diverses, quines competències hauran de tenir, perquè pensem que la directiva li otorga doncs, unes àmplies funcions. A nivell organitzatiu, aquestes autoritats també doncs, hauran de reorganitzar-se internament, el que s'anomena la muralla xinesa, dividir, diguéssim, les seccions o els departaments d'investigació o els departaments de prevenció i d'investigació de represàlia. Per tant, tenim una sèrie de quines sancions hi haurà, si seran sancions administratives, si seran sancions penals, si s'anirà més enllà de les sancions que estableix la directiva. Per tant, són aspectes de gran complexitat i que ara mateix són objecte de debat al grup d'experts que s'ha creat en el si de la Unió Europea precisament per tractar aquestes qüestions. Atès aquesta complexitat també, el maig de 2019 es va crear en l'àmbit europeu la xarxa NEUA, Network for European Integrity and Whistleblowing Authorities. És una xarxa que recull 24 membres d'autoritats competents tant nacionals com regionals de la Unió Europea. Formen part també d'aquest grup, membres d'aquest grup d'experts de la Unió Europea. I diguéssim que com a mandat de l'article 14 de la directiva que estableix que aquestes autoritats competents han de col·laborar entre elles i intercanviar experiències, doncs sorgeix aquesta xarxa. En el si d'aquesta xarxa doncs, s'han creat diversos grups de treball on es tracten diferents aspectes, com per exemple les mesures de suport que poden tenir ja en marxa els diferents estats membres i una dels àmbits de col·laboració que hi ha hagut ha estat explicar o actualitzar l'estat de transposició de la directiva als diferents països. Veieu, per exemple, els països que estan a la fase inicial estan ja en un tràmit de consulta pública. Holanda va acabar la seva consulta pública al setembre de 2020 i ja ho està tramitant el Consell d'Estat per una posterior tramitació parlamentària. França, per exemple, doncs, encara no ha començat la transposició, però sí que ha estat contactada doncs, pel Ministeri competent per futures esmenes legislatives. Portugal, per exemple, ja s'ha creat una comissió per treballar sobre aquest aspecte, però ja té una iniciativa legislativa de 2019 on ja implementava determinades disposicions
que ja surt, ja apareixen a la directiva. Itàlia també està a punt de començar i doncs, tenim una situació bastant heterogènia. Hi ha països que estan més avançats que d'altres i hi ha països que parteixen, diguéssim, amb una certa avantatge perquè ja tenien aprovades lleis específiques de protecció. També bueno, volia destacar certes iniciatives de la societat civil. La Whistleblowing International Network, per exemple, ha publicat doncs, una espècie de medició de quin és l'estat actual de transposició de la directiva. Llavors veiem quants dies han transcorregut, no?, des de l'aprovació d'aquesta norma europea, quines estan en progressió, quines encara no han començat. I, de fet, si s'entra al web, doncs es pot clicar país per país i veure exactament en quin estat es troben. No? Doncs és una bona iniciativa de seguiment i també, per suposat, les de Transparència Internacional que ja ha mencionat la doctora Bacigalupo. Pel que fa doncs, a exemples de possible èxit, crec que, bueno, que són exemples de normes que del nostre entorn que ja estan en marxa i que crec que podrien ser un bon exemple doncs, per seguir pels legisladors ara que tenen aquesta tasca de transposició tan complexa. Tenim, per exemple, la llei francesa, la llei de 2016-1691, també anomenada loi Sapin-2, fa una definició exhaustiva de què és la persona alertadora. Com veiem, va més enllà d'aquest marc estricte laboral. Per tant, qualsevol persona física que revela o assenyala de manera desinteressada un crim o un delicte. En principi són només persones físiques, però hi ha determinades excepcions en determinats sectors, com per exemple la banca o el sector bancari, l'aviació i les assegurances. S'estableix un règim d'exclusions, com és per exemple aquesta revelació, secrets de defensa nacional o secrets mèdics, comunicacions d'advocats i client. El sistema francès té un sistema gradual de denúncies. En primer, que ens recorda molt també a la directiva. En primer lloc, cal denunciar davant del superior jeràrquic, ja sigui directa o indirecta. En cas que no s'iniciï cap diligència, aleshores es pot denunciar davant de l'autoritat competent, de l'autoritat judicial o dels col·legis i autoritats professionals, col·legis d'advocats, arquitectes. També es regula una exempció de responsabilitat per part de la persona alertadora, és a dir, que no és responsable penalment la persona que reveli un secret protegit per la llei en tant que la divulgació és necessària i proporcionada per salvaguardar els diferents interessos en joc. És necessari l'existència de persones que siguin referents a dins la institució, que també ens recorda la directiva aquestes persones responsables del tractament de les denúncies i poden ser gent dins la mateixa organització o es pot externalitzar aquest servei. La llei francesa també posa bastant d'èmfasi en la confidencialitat del tractament de les informacions. La confidencialitat tant com per la identitat de la persona denunciada com per les informacions contingudes dins la revelació com per les persones afectades per aquestes denúncies. I una revelació d'aquest tipus pot comportar 2 anys de presó i fins a 30.000 euros de multa. També el fet d'obstaculitzar la presentació de denúncies també comporta penes de presó, és a dir, que el legislador francès al final doncs, ha criminalitzat o ha considerat que eren dignes de protecció penal aquest tipus de conductes. També apareix la possibilitat de mediació perquè és una de les funcions que té assignades a l'Ombudsman francès. Però a l'Ombudsman francès no seria stricto sensu avui en dia autoritat competent en el sentit de la directiva, sinó que l'Ombudsman francès només té competències avui per avui per la investigació de la represàlia de la persona alertadora. Un altre exemple que es posa com a llei bona pràctica o com una bona pràctica a nivell internacional és la llei Sèrbia, d'acord? La llei Sèrbia parteix d'un àmbit objectiu d'aplicació molt ampli, incompliment de normativa, violacions de drets humans, i crec que això serà un dels aspectes clau que també haurà de tenir en compte el legislador quan incorpori la norma europea a la legislació domèstica. I sí que és interessant l'àmbit subjectiu d'aplicació
perquè diguéssim que parteix també d'un concepte ampli de persona alertadora, però també protegeix, per exemple, persones associades amb un concepte ampli a la persona alertadora, o sigui, amplia aquest àmbit a persones que tinguin una relació doncs, de familiar, etc., amb la persona, i que hagin rebut represàlies. També protegeix la persona a la qual se la confosa de ser la persona alertadora. És interessant. I també estableix una protecció, per exemple, per persones sol·licitants d'informació pública. És un concepte curiós. Sí que és cert que moltes vegades les sol·licituds d'informació pública són un pas previ, diguéssim, a presentar una possible denúncia, i en aquest cas el legislador Servi doncs, ha pensat que era digne de protecció. I després, a nivell procedimental, doncs, és interessant l'existència d'un procediment judicial específic. S'estableix en unitat de disposicions contractuals que prohibeixin la possibilitat d'alertar, i sobretot els jutges i tribunals que coneguin d'aquestes demandes han de tenir una formació específica respecte al que és la protecció de les persones alertadores. I bé, i finalment, per concloure, doncs, un model d'autoritat competent que pugui ser d'interès, segurament doncs, crec que ha estat un dels referents en el que s'ha inspirat la directiva, és l'autoritat holandesa, la Huis voor Klokkenluiders, la casa dels alertadors, que va ser creada per llei el juliol de 2016. També s'imposa a Holanda que totes aquelles empreses i organitzacions del sector públic de més de 50 empleats han de tenir un canal intern de denúncies. Es preveu aquest sistema gradual de denúncia que sembla que ha inspirat també el legislador europeu. I és una autoritat amb quasi bé totes les funcions que recull la directiva. Segurament la funció que no hi és la potestat sancionadora, és una autoritat que de moment no està sancionant, però sí que té, diguéssim, unes tasques d'assessorament, de suport psicosocial i proporciona també assistència gratuïta d'un psicòleg a les persones que ho necessitin. I, per tant, i també preveu, tot i que no és una tasca formal, estan realitzant mediació entre empresa i autoritat. Tot i que aquesta mediació doncs, pot comportar problemes pel que fa a l'anonimat de la persona alertadora, doncs, perquè ja es desvela la identitat, no? Evidentment, si hi ha un procés de mediació, i llavors no operaria. I no té una legitimació de representació als tribunals, però sí que otorga o dona un cert assessorament jurídic a la persona alertadora. I bueno, aquesta seria una mica la situació dins l'àmbit europeu. I ja doncs, fins aquí crec que podem donar pas doncs, al debat que es pugui generar. Moltes gràcies per la vostra atenció. Moltíssimes gràcies, Marisa. Considero que és molt meritori amb el temps limitat que tenim per aquest tipus d'intervencions que hagi sigut tan exhaustiu en donar-nos aquesta fotografia comparada. Jo del que has explicat, alguns d'aquests exemples o d'aquestes concrecions són molt interessants, però has fet referència a una cosa al principi, en aquest seguiment que està fent Transparència Internacional sobre la implantació. Volia destacar que efectivament hem vist que alguns dels estats han obert processos o fases de consulta pública obert al públic en general per conèixer una mica quin és el sentir de la societat. Bé, a Espanya encara no estem en aquesta fase, tot i que no hem de descartar que pugui ser. De fet, amb les referències que ens ha donat abans la Rosa Maria, doncs podríem entendre que encara som a temps, però no existeix aquest pas. Però per què ho dic això? Ho dic perquè no hem d'oblidar que aquest marc normatiu europeu de la directiva té el seu origen, precisament, és d'aquelles normes que la Unió Europea ha generat des de la societat civil. Perquè recordem que porta a causa d'un informe d'una diputada, d'una eurodiputada, la Roger, a través d'un informe que porta, és conegut pel seu nom, i que darrere d'aquesta proposició de directiva i al final aprovada és una iniciativa que té l'origen en la seva societat civil. Sovint es titlla o es critica la Unió Europea perquè legisla de dalt a baix. En aquest cas, és un d'aquells supòsits en què sembla que el procés ha estat
de baix a dalt. Per tant, això ho hem de posar en valor i jo crec que aquí, en la mesura del possible, també en el nostre procés de transposició seria una molt bona pràctica que els nostres legisladors obrissin també en algun moment abans de donar, d'arribar a un text definitiu, obrissin aquesta participació ciutadana, aquest tema tan complex. Molt bé, com tu deies, Marisa, ara correspon obrir la fase de preguntes, de, diguem-ho així, debat virtual sobre la base de les preguntes que han estat formulades. En tenim unes quantes ja. El temps és limitat, doncs procuraré donar cabuda al màxim possible d'elles. I m'agradaria començar, si us sembla, per una que ha sigut formulada en primer lloc, a més. I en aquest cas ho diré i agrairé, a més, molt particularment a l'oficina Balear. Tenim entre els que avui ens acompanyen com a oients el seu director, el director Jaume Far. Moltes gràcies, Jaume, per la teva presència, pel teu interès aquí. Per nosaltres és un honor que estiguis aquí present. I en el teu cas, Jaume, preguntes, dius, a Balears tenim el següent cas. S'ha dirigit a nosaltres el COSITAL, que és el Col·legi de Secretaris i Interventors Tresorers de l'Administració Local, demanant protecció davant l'assetjament que estan patint alguns dels seus associats pel simple fet de fer la seva feina de control. Ara bé, no han presentat cap denúncia davant l'oficina. Què els hi recomanaríeu que fessin? Creieu que l'oficina podria actuar sense haver presentat una denúncia formal? Els hi diríeu que presentessin necessàriament una denúncia? Bé, són temes molt interessants. Potser d'entre el nostre equip avui d'experts, Rosa, tu creus que es podríem donar alguna resposta o alguna, com si més no, alguna orientació o valoració al que planteja el director Far? Sí, jo crec que jo no conec la normativa balear en profunditat per fer una resposta exacta, però una mica per l'experiència que es pot tenir des d'aquí. El problema, jo crec, amb les normatives de... Potser la normativa valenciana és la més sòlida. El problema, Silvina, a lo mejor también, no sé si alguna idea, las normativas de las oficinas antifraude que hay creadas creo que son tienen un problema y es que no se permite a estas entidades adoptar decisiones jurídicas con eficacia directa sobre las personas, o sea, está poco consolidado este ámbito. No se pueden dictar, no se puede anular, no se puede revisar, no se puede imponer con fuerza coactiva en muchos ámbitos. Dependerá un poco de la normativa. Lo que lleve en la normativa balear asociado a la denuncia, si el hecho de presentar una denuncia implica poder ejercer unas potestades más amplias, y si no es el caso, no hemos transpuesto todavía la directiva, quiero decir, todo lo que la directiva nos dice hasta el año que viene seguramente no se habrá atribuido como funciones a las autoridades competentes que se diseñen en el ámbito estatal o en el ámbito de cada comunidad autónoma. Yo, por la experiencia de la oficina, muchas veces, al margen de la denuncia, las recomendaciones que se dirigen tienen una fuerza de autoridad bastante importante. Yo creo que dependerá del caso y depende de estas presiones, incluso si estas presiones pueden ser calificables de delictivas, pues incluso a lo mejor se podrían derivar a la jurisdicción penal. Pero yo creo que unas recomendaciones, recordando el papel que los secretarios y secretarias de los ayuntamientos desarrollan en la administración local, las funciones que tienen atribuidas, la importancia de estas funciones, recordar que sea garantizar que puedan ejercer su trabajo en condiciones sin ningún tipo de presión indebida y menos para cometer ilícito, yo creo que unas recomendaciones generales pueden ser bastante importantes, que es lo que la oficina en alguna ocasión hemos hecho ante algunos casos, no como el que describe el señor Far, pero algún caso que se pudiera asimilar, recomendaciones contundentes. Y sobre todo, yo creo que otra cosa que hay que tener en cuenta es proteger sobre todo a las personas denunciantes, o sea, las personas que han podido transmitir esas presiones que han recibido, pues sobre todo blindar que estas personas, bueno, que se garantice
pues su protección en el sentido de su anonimato, si fuera el caso, la confidencialidad sobre su identidad. Yo creo que a nivel preventivo unas recomendaciones contundentes creo que muchas veces pueden tener un papel muy importante. Esto al margen de si la normativa balear pues permita otro tipo de actuación más contundente a partir de la presentación de una denuncia, pues quizás sí que sería aconsejable la presentación de denuncia, evidentemente. Bé, d'acord. No sé si Silvina, volies dir alguna cosa. Muy, muy brevemente, efectivamente, si uno toma conocimiento de unos hechos que son constitutivos de delito y que claramente pudieran estar ante un delito de amenazas o de coacciones, etcétera, pues habría que poder orientar a la persona para eventualmente presentar una denuncia en el ámbito en el que corresponde la denuncia, porque competencias para de otro tipo no habrá. Y las recomendaciones, si la denuncia fue anónima, evidentemente a la institución que puede estar, si ha sido comprobada, contrastada de alguna manera para que se pueda hacer la recomendación, sin lugar a duda parece pertinente. Pero eso es una cuestión que en todas esas, aunque las oficinas existentes, y por ejemplo la valenciana tiene el sistema probablemente más desarrollado en todas sus competencias, son competencias que hay que atribuirlas por ley. Por lo tanto, tienen que estar allí reflejadas para que puedan tener la eficacia que pretendemos que tengan, que tenga toda la labor preventiva. Entonces, como tenemos distintos niveles de objetivos, unos son de prevención, otros son de protección, otros son ya del análisis o de la investigación de infracciones administrativas o de investigación de delitos, pues tenemos varios niveles cuyas competencias tenemos que cubrir adecuadamente. Y yo creo que en esa armonización es donde está uno de los retos también importantísimos de toda la directiva para que realmente podamos tener un sistema integral, robusto, fuerte y que permita, por tanto, hacer esta valoración. Yo creo que en esto estaremos todos de acuerdo, incluso aquel que tiene que ejercer esas competencias no quiere extralimitarse o verse a lo mejor en un escenario jurídico de falta de seguridad jurídica, valga la redundancia, para las competencias. Por lo tanto, esas hay que reforzarlas de forma horizontal, en el sentido de transversal en este caso, y de un análisis importante de todas estas normas jurídicas que creo que tienen una trascendencia sin lugar a duda importantísima para la efectividad que tiene que mostrar el sistema en la prevención de la corrupción. Es decir, estamos aquí en varios niveles de objetivos y por tanto los requieren esas competencias estén claramente definidas. Gracias, Silvina. Tenemos otra pregunta, en este caso se dirige específicamente a ti, Silvina, y preguntan, ¿especifica la directiva alguna cosa sobre el receptor de la denuncia? ¿Quién tendría que ser la autoridad competente para recibir e investigar la denuncia? ¿Cuál sería tu opinión sobre este aspecto? Bueno, lo que establece son unos canales y por lo tanto a partir de los canales hay unos órganos que en relación a esos canales van a tener que tener la competencia. Si estamos hablando de canales internos en el ámbito del sector privado, pues eso es algo que hoy no es desconocido ya en el escenario jurídico en España, desde la aprobación de la responsabilidad, de la incorporación de la responsabilidad penal de las personas jurídicas y en particular con las características que dotó la reforma del 2015, los órganos de compliance y, por tanto, por decirlo con esta terminología que ya se ha acuñado del oficial de cumplimiento, del compliance officer, pues serán los pertinentes en el ámbito de las denuncias internas en los canales internos en el sector privado. En el ámbito de las administraciones públicas también habrá que definirlas. Ya existen canales de denuncia y por tanto ya hay
órganos responsables de las mismas para esas investigaciones internas, en definitiva, y en el ámbito del ámbito, si ya estamos en un ámbito contencioso, un ámbito penal, pues también ya está claro quiénes son los competentes para proceder. Mayor sensibilidad o mayor complejidad, sin perjuicio de la armonización importante que hay que hacer, no estoy con esto diciendo que ya está resuelto el tema, sino que habrá que armonizar, pero quizás el ámbito más complejo es el de las denuncias internas en el ámbito del sector privado. Esas son las que tienen, por así decir, la empresa como tal ha estado siempre en la posibilidad de la autoorganización y por tanto allí cada sector privado en concreto pues puede definir su propio procedimiento interno, pero que tiene que estar acorde evidentemente con la normativa laboral en primer lugar con todo el respeto de los derechos fundamentales en esa investigación, y por eso es especialmente sensible ese canal interno. En las demás es importante, ya insisto nuevamente, en esa armonización importante de las normas de cada uno de los procedimientos correctos y de las competencias que tengan las investigaciones administrativas de las agencias al margen de los procedimientos contenciosos administrativos, que ya tienen su propia regulación o que tendrán que tener también, que habrá que revisar en este ámbito. Por lo tanto, son dos ámbitos sensibles, el ámbito de la capacidad de investigación y de las competencias que tienen las agencias, y también las del sector privado. Las del sector privado resultan más complejas quizás porque el sector público es más fácil de legislar y de regular, porque por esencia o por naturaleza es un ámbito regulado y regulado por ley. Muy bien, gracias, Silvina. Una altra pregunta. En aquest cas, ens pregunten si s'aprecia alguna interrelació entre els estats membres que ja tenien aprovada una llei específica de protecció dels alertadors abans de que s'aprovés la directiva i l'estat actual de transposició. Aquesta pregunta potser, Marisa, series tu. Veus. Bé, realment no hi ha una interrelació directa entre els estats que ja tenien aprovada una llei i l'estat actual. Hi ha països, doncs, per exemple, no? Holanda, que el 2016 ja aprova una llei i que ja ha sotmès el seu projecte de llei a informació pública, a consulta pública, i que per tant estan molt avançats, i d'altres països que absolutament al contrari. És a dir, que no trobem que hi hagi realment una interrelació, però sí que és cert que aquests països que tenen ja aprovades lleis específiques doncs parteixen amb un cert avantatge i que potser hi haurà parts de la directiva que no hauran de transposar perquè ja les tindran efectivament en el seu corpus jurídic domèstic. No? No sé si més o menys. Molt bé. Molt bé. Tenim també alguna pregunta. En aquesta ocasió ens demanen potser, no sé, qualsevol de vosaltres, un oient pregunta, efectivament, a la vista del panorama que hem descrit i que aquesta, que el caràcter estratègic que té la lluita contra la corrupció, l'oient es pregunta si atès que això és una eina de transformació cultural, de canvi també en els negocis, quin risc hi ha que ens quedem amb paper mullat? És a dir, la cultura espanyola és molt diferent a la holandesa d'alguns dels països que hem descrit i per tant, doncs, bueno, això podria ser un condicionant. I sembla la persona que pregunta que la norma, per més que sigui necessària o imprescindible, ha de portar aparellades o ha de dur aparellades en altres mesures. Com ho veieu, això? Com no, Silvina, clar. Pues muchas gracias. Es una pregunta que se agradece siempre porque en el ámbito jurídico, cuando tenemos normas que en derecho comparado son distintas, entendemos que no las podemos aceptar porque contravienen un poco, por así decir, nuestra cultura o nuestras tradiciones.
Yo creo que en general, si hay algo que demuestra el sistema normativo es que forja las conductas de la sociedad. Es decir, una vez que vamos implantando las normas jurídicas, la sociedad se va conduciendo en función de esas normas y, por lo tanto, marca los comportamientos de una sociedad. La necesidad de esta protección de los alertadores y de la prevención de la corrupción y todas las cuestiones que estamos hoy planteando, teniendo en cuenta que además es una norma que viene como consecuencia de un importantísimo impulso que ha venido desde la sociedad civil en particular y de los movimientos o de las organizaciones que están trabajando en esta materia, demuestran ya por lo pronto una preocupación social. Y si el derecho es precisamente la forma de canalizar las reglas del juego y por lo tanto de establecer los comportamientos deseados o los no deseados en una sociedad, creo que estamos en un momento especialmente importante. La cultura jurídica europea tiene un acervo importante común que podamos pensar en sociedades más abiertas, menos abiertas y probablemente aquí tenemos precisamente la directiva lo que viene es a recoger todo ese acervo cultural europeo, una preocupación importante de la sociedad europea en esta materia y desde esa perspectiva no podríamos pensar que podamos estar en un mejor momento para poderlo implementar. Y esto no significa que tengamos que traducir de forma directa todas las normas o las buenas prácticas que puede haber, también son un ámbito importante en toda la interpretación de estas normas, y ver aquellas que se adaptan o que se ajustan a las expectativas que tiene la sociedad española en este momento, que yo creo que son muchas más altas de lo que a veces se puede pensar. Esto, sin lugar a duda, es un cambio importantísimo en general. Ya el hecho de la incorporación de la responsabilidad penal de las personas jurídicas generan unos cambios de paradigma de la vida de los negocios en particular y de las exigencias que hay frente a toda la protección del erario público en la contratación pública y en el funcionamiento de las administraciones públicas. Por lo tanto, una expectativa que yo creo que esta directiva lo que pone de relevancia es un eje, una pieza importante de aquellas que están ya dentro de la sensibilidad social. Ahora bien, tenemos que trasladarla con una cuestión, quizás la parte más compleja que puede haber es la de los incentivos que decía, que Rosa mencionó y que me parece tremendamente interesantes. Bueno, pues esas son unas cuestiones que a lo mejor hoy chocan, la sensación de que pueda haber una posible premio económico por el buen hacer. Personalmente creo que nuestra legislación ya tiene premios, aunque no seamos conscientes, tiene el arrepentimiento, tiene una disminución de penalidad importante e incluso la posibilidad de una denuncia dentro de los dos primeros meses en esta materia, en la cual permite al arrepentido, si lo fuera, o al quedar exento de responsabilidad. Por lo tanto, no solamente tenemos que pensar en términos económicos los beneficios, sino a lo mejor fortalecer los beneficios jurídicos que puede conllevar la conducta. Y a lo mejor allí encaja mejor en nuestra forma de premiar estas acciones, que creo que la mejor sería la forma jurídica para un lado y para el otro lado también, en valorar esa posibilidad. En la medida que, para el alertador, me parece que el reto más importante justamente está en toda esa protección social que tiene que tener, y eso tiene que venir acompañado de medidas sociales muy concretas. Y eso es lo que hoy no podemos discutir. Es decir, pensar solamente en la resolución jurídica del problema es uno, pero no vamos a poder atender con esta norma a todas las necesidades sociales que requieren un programa de políticas públicas sociales especiales en esta materia. Y eso yo creo que en la transposición de la directiva sería un punto importante que el legislador no debería dejar de lado. Muchas gracias, Silvina, por tus
sàvies consideracions. Bé, tenim més preguntes, malauradament el temps, si volem ser respectuosos amb els horaris que ens havíem preestablert, no donen més marge. Sí que volia, però, fer un esment ni a una que ha formulat la senyora Gemma Calvet, que és la directora de l'Agència de Transparència de l'Àrea Metropolitana de Barcelona, a qui també agraeixo i aprofito per saludar molt afectuosament, que pregunta sobre si s'està valorant des de l'oficina l'aplicació de la directiva sense esperar a la seva transposició, com està fent l'oficina valenciana. Bé, ara amb això em remeto, perquè hem de donar pas ja a la conclusió, em remetré a les consideracions que ara faré tot seguit per tancar el seminari, si el sembla. No sense abans agrair per descomptat a les nostres ponents doncs, l'esforç, el rigor en les seves exposicions i que hagin també fet l'esforç de contestar aquelles preguntes que el públic ens ha fet arribar. Podríem dir d'alguna manera, per concloure, que de la sessió d'avui hem après que la tasca de portar el dret intern a la directiva no està exempta de complexitat tècnico-jurídica, sens dubte. Caldrà un exercici de ponderació, també de prudència, com no, per tal de preservar i garantir tots els interessos en joc. Però segur que el moment demana, alhora, també determinació política per avançar i fer possible que qui doni el pas d'aixecar una alerta ho faci amb màxima seguretat. Alguns països del nostre entorn ja havien començat a recórrer aquest camí abans de la directiva. Aquests poden ser també un referent per a nosaltres. L'Oficina Antifrau de Catalunya, per la seva part, ha vingut defensant des dels inicis, ja des dels seus inicis l'any 2009, la necessitat de disposar d'un sistema integral de protecció de les persones alertadores. Des de llavors, gairebé no hi ha hagut avenços significatius en aquesta matèria. Per això, l'obligada transposició del dret intern de la directiva s'ha convertit en un veritable estímul pel canvi, un estímul de molta transcendència. El posicionament de l'oficina en aquesta matèria parteix d'un diagnòstic de la situació que és resultat no només de la nostra pròpia reflexió, sinó també de la seguretat que ens dona haver-la compartit amb la resta d'agències anticorrupció a nivell estatal i amb la novament creada xarxa europea d'autoritats d'integritat i protecció de les persones alertadores a les que la Marisa Miralles ha fet referència, que avui ja agrupa o formem part fins a 21 autoritats representant a 16 estats membres de la Unió. Molt breument, què propugnem des de l'oficina? En primer lloc, constatem la realitat de la desprotecció que avui sofreixen o pateixen les persones alertadores davant qualsevol tipus de represàlia. El context laboral, s'ha de reconèixer, constitueix un entorn especialment propici per exercir pressions. En segon lloc, recordem la disponibilitat del nostre canal de denúncies, també anònim, per poder reportar irregularitats, sobretot en moments com ara, com l'actual crisi, en el que els riscos per a la integritat es veuen incrementats pel sol fet que augmenta la xifra de despesa pública i les urgències en la seva aplicació. En tercer lloc, combinem i animem els decisors públics a desplegar el marc legal de transposició i a fer-ho de manera respectuosa amb l'esperit de la directiva. Especialment important i desitjable seria que aquesta regulació estigués emmarcada en una estratègia nacional d'integritat i que resultés coherent amb d'altres règims legals, particularment els relatius a la funció pública, el dret penal, el processal criminal, els mitjans de comunicació, etc. En quart lloc, també advertim de la necessitat d'acompanyar el canvi normatiu d'altres mesures complementàries que s'orienten a un tema que també ha sortit, que és el canvi cultural i de mentalitat. Un canvi que normalitzi la denúncia com un acte cívic i de responsabilitat i no pas com una deslleialtat o traïció. No es tracta de saber tot de tothom, sinó d'identificar aquelles debilitats que posen en risc l'interès general i tractar-les de manera eficaç. I finalment, també reclamem, en aquest cas ja a nivell institucional, ser reforçats amb les competències necessàries
per a garantir la immunitat i tutela immediata aquí aquells que tinguin la condició d'alertador. I estem parlant amb això de potestats d'inspecció, de sanció, cautelars, d'avaluació, supervisió, etc. Ho deixem aquí. No sense abans agrair a les tres ponents d'avui les seves respectives presentacions i a tots vostès, novament, el seu temps i interès. Fins a una propera ocasió.